Des dels anys 70, el mercat dels trèmolos de guitarra ha estat dominat per marques americanes com la Floyd Rose. Fins que el 2017, una empresa mallorquina va reinventar els ponts flotants, que permeten fer la nota més aguda o més greu a voluntat. És Vegatrem. Nuestra única herramienta es nuestro producto. Y afortunadamente, está mal que lo diga yo, pero es que es el mejor que hay hoy en día, ¿no? En lo que tiene que hacer, la versatilidad que tiene y en lo sencillo que es. Y es lo que enamora al guitarrista. Precisament aquesta senzillesa i versatilitat ha enamorat l'històric guitarrista Adrian Belew, antic membre de la banda King Crimson i col·laborador habitual de músics com David Bowie. D'entre tots els trèmolos del mercat, ha triat aquest creat a Mallorca per a la guitarra Signature que li ha fabricat la mítica multinacional Fender. Con lo cual a nosotros nos posiciona en el top del top, porque Fender es... O sea, para que te hagas una idea, este puente está diseñado para la Fender Stratocaster, que es la madre de las guitarras. O sea, hemos dado en la diana. Durant el confinament han llançat tres noves sèries de l'Ultratrem amb acabat daurat, negre i setinat. Un producte aïllant que ja ha captivat músics com Geese Bat, el guitarrista de The Prodigy. O Dweezil Zappa, fill del llegendari Frank Zappa.